Per respondre té la paraula el conseller d'Interior, el senyor Miquel Buch. Gràcies, president. Bona tarda, diputats, diputades, diputat. Ha començat dient que ens volíem penjar una medalla. Doncs no, no ens volem penjar cap medalla. Després ens ha dit que els sindicats no van signar l'acord de bombers. No és cert. Un sindicat no ho va fer, és Comissions Obreres, suposo que el coneix de ben a prop, i és l'únic. I és qui va anar en contra del 70%, gairebé el 70% del cos de bombers. O sigui, si els sindicats signen aquest acord, és perquè pràcticament el 70% dels treballadors i treballadores del cos de bombers van donar suport a aquest acord. Si hi ha algun sindicat que ha incomplert el mandat popular del cos de bombers, és Comissions Obreres. Els altres l'han ratificat. Per tant, en tot cas, més que augmentar-me a mi que faltaven sindicats, potser el que ha de fer vostè és preguntar-li per què un sindicat, Comissions Obreres, no va voler signar un acord que estava referendat per gairebé el 70% del cos de bombers. Per tant, ni medalla ni faltaven sindicats. En tot cas, en faltava un i se li hauria de preguntar per què va anar en contra de la voluntat popular del cos de bombers. Que va ser un acord de mínims, ho vaig dir jo la primera vegada, ho vaig dir jo a la presentació. No és l'acord que voldríem signar, no. Podríem signar un altre tipus d'acord, però és el que podem signar i per tant l'hem signat. I l'hem signat després de 20 anys que només s'han signat 3 acords, amb reivindicacions de feia més de 10 anys. I l'hem signat. I l'hem signat els bombers i nosaltres. I hi ha uns compromisos que els volem començar a complir. I tot i que algú ens ha dit que això ho hem fet de correcuita, és fals. Nosaltres ahir vam aprovar, el govern va aprovar aquest acord, perquè un dels meus compromisos és que això fos efectiu a partir de l'1 de juny. Per fer-ho efectiu a partir de l'1 de juny s'havia d'aprovar abans de l'1 de juny. I l'últim govern que teníem abans de l'1 de juny era el d'ahir. Per tant, havíem de signar el divendres perquè el dimarts pogués anar a govern i perquè el dia 1 de juny es pogués fer efectiu. Perquè si hi ha alguna cosa entre el cos de bombers i la direcció del meu departament és complicitat a l'hora de solucionar els problemes. Complicitat a l'hora de solucionar els problemes. M'ha parlat de l'informe del síndic de greuges, de les 23 propostes del síndic de greuges que ens fa, de les 23, 15 s'estan fent des del Departament d'Interior. Les altres no corresponen al Departament d'Interior, n'hi ha dues que corresponen a aquesta casa, al Parlament de Catalunya. N'hi ha una que correspon al Departament d'Economia, n'hi ha que correspon als ajuntaments, a l'Ajuntament de Barcelona també, n'hi ha que corresponen a l'Estat. Per tant, dels 23, la gran majoria que corresponen a l'Interior s'estan tirant endavant, donen solució a l'acord que tenim, donen solució a l'acord bombers 2025, ha dit 2027, suposo que ha estat un error, 2025, hi ha camí a la proposta que ens fa el síndic en l'acord, en la proposta bombers 2025, hi ha resposta en el conveni signat ara amb els bombers, per tant, s'hi està treballant. I les altres les estem tirant endavant. N'hi ha alguna que afecta l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya que ja hem demanat amb ells que rectifiquin o que busquin la manera de com ho podem fer front. Per tant, dels 23 punts, repeteixo, 15 corresponen al Departament d'Interior i aquests 15 s'estan executant si no estan executats ja. Miri, nosaltres quan vam entrar al Departament, el primer que vam fer va ser tenir molt clar que un país que vol tenir el Departament de Seguretat i d'Emergències és un país madur, un país que vol tenir les competències plenes, un país que no li fa por, o un govern que no li fa por, fer front a les adversitats. I això és el Departament d'Interior. Això és fer front a la seguretat i fer front a les emergències dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país. Per tant, si no ens ha de fer por fer front a això, tampoc no ens ha de fer por les adversitats que ens vam trobar quan vam entrar. Veníem d'uns mesos del 155, veníem d'una situació crítica, crítica a nivell d'infraestructures, a nivell d'acords amb els treballadors, a nivell de vehicles, a nivell de tot això que ha citat vostè. Això ho vam diagnosticar al primer moment i ho vam explicar. Jo ho he explicat en aquesta casa, perquè ningú pot fer front a un error si no el diagnostica ni el coneix primer. Un cop el coneixem, un cop el diagnostiquem i un cop l'expliquem, a partir d'aquí comencem a tirar enrere, comencem a buscar solucions a tots els problemes que hem tingut. Vam diagnosticar, vam analitzar la situació, hem buscat solucions i crec que les estem trobant i les hem posat en pràctica.
les hem posat a pràctica. Aquestes són les quatre activitats que vam fer inici per recuperar una situació de molta adversitat dins del Departament d'Interior. Segurament altres departaments del govern també s'hi han trobat en situacions similars, però jo puc parlar per la meva o la que a mi em correspon. Una situació crítica és clar, 8 anys sense convocatòries de bombers. És crítica, és una situació crítica. Quan tu, la gent, es fa gran i agafa baixes i agafa les llargues en formatats, si tu no vas omplint la saca de gent, és normal que en un moment donat allò es vagi fent petit, és normal. Per tant, has d'anar omplint la saca. Quan tu estàs 8 anys sense fer bombers, sense omplir la saca, doncs no tens gent, és normal. Per tant, com ho revertim això? Fent més bombers, posant en pràctica més convocatòries. La primera, no van passar ni 6 mesos que jo vaig ser conseller que vam tirar endavant la primera convocatòria, es va aprovar per govern, una 250 bombers, la més important dels últims 25 anys de bombers a Catalunya. La més important, 250 bombers. A més, això ha anat acompanyat de promocions del cos de bombers. Això què vol dir? Doncs bombers de base que poden ascendir, poden agafar responsabilitats, poden agafar titulacions com sergent, com caporal, com inspector. Per què? Doncs perquè no només s'ha d'omplir la base, a més també s'ha d'anar fornint l'estructura i s'ha d'anar fent robusta. Per tant, tirem endavant promocions. I analitzem també la manca d'inversió durant molts anys. O sigui, el problema no només era laboral, sinó que també teníem una manca forta d'inversió. Per tant, com ho podem fer? Doncs tirant endavant totes les licitacions que podem. És més, vostè sap que el 3 d'octubre vam tenir un tancament de caixa al govern. Vostè sap que el 2 de juny jo vaig ser conseller. Per tant, si compta, entre el 2 de juny i el 3 d'octubre passen 4 mesos, comptant l'agost pel mig. Per tant, executius, hi ha 3 mesos. D'aquests 3 mesos, compti, què hem de fer? He d'anomenar els directors generals, els secretaris generals, i a més, canviem la cúpula de bombers, posem una nova cúpula. Tot això en aquests 3 mesos. Sap quan hem executat del pressupost del 18? El 98% de bombers. Això què vol dir? Que tot el que vam poder ho vam invertir, que vam anar a tota pastilla, perquè vam diagnosticar el problema i sabíem que havíem de fer molta inversió. Per tant, la vam fer tota la que vam poder, tota la que vam poder. I ara estem en marxa. De fet, tenim més de 60 i escaig licitacions en marxa. Per què? Doncs perquè sabem que falta material, falten casc, falta roba, falten mànegues, falten equips d'excarceració, falten camions, falten vehicles, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, estem anant a tota màquina per recuperar tots aquests anys de desinversió. Atenció, no critico el passat, no tinc temps de criticar el passat, no tenim temps de criticar el passat. Ens podem sentir molt bé criticant-los. Podem pensar que ho vam fer per una cosa o ho podem fer per una altra, però es perd el temps. Per mi es perd el temps. Nosaltres estem única i exclusivament concentrats en revertir una situació d'adversitat, com he dit al principi, i que no me n'he amagat. El primer dia que vaig venir a aquesta casa ho vaig explicar i els dies que he anat vinguent aquí ho he anat explicant. Per tant, estem donant la volta a la situació. És difícil, és costós, m'agradaria anar molt més ràpid, sí, però amb els recursos que tenim i amb els terminis que ens dona l'administració pública a l'hora de fer les coses, són els que són. Però que estem anant tan ràpids com podem. La inversió que vam fer l'any passat, 9,3 milions d'euros, amb aquest 98%, 9,3 milions d'euros. Amb roba, que ho vaig explicar quan vaig venir aquí, vestuari, manteniment de vehicles, manteniment d'edificis, equipament de rescat urbà, equipament de salvament aquàtic, etcètera, etcètera, etcètera. Més 4 milions certificats en obres de millores de parcs, perquè tenim parcs que estan molt, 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 però molt malament, molt, molt. Mira, un dels primers parcs que vaig veure era el de